Una trinchera pròpia. Benvingudes de nou a Una trinxera pròpia, un podcast sobre periodisme, feminismes i internacionalismes. Un espai on volem entendre el món des de les perspectives de les periodistes locals que veuen i viuen els conflictes des dels seus països, des de les seves llars. Nosaltres som l'Anna Enrec i l'Andrés Arnal, som membres de Llemallà Revista i per qui encara no ens conegui, som un mitjà centrat en explicar les migracions i les vulneracions de drets humans amb una perspectiva de gènere. Si voleu i si us ve a gust, podeu tafanejar la nostra pàgina web i les nostres xarxes socials i, si voleu, seria encara més top si ens seguiu i feu difusió dels nostres continguts. A Una trinxera pròpia conversem amb periodistes de 6 països diferents per entendre el passat, el present i el futur dels conflictes que persisteixen. I també per parlar sobre com és exercir el periodisme sota la pressió del conflicte, la pressió del gènere i de l'actualitat i la immediatesa de l'actualitat. Avui parlarem sobre Filipines, que són unes illes amb una naturalesa abundant i unes platges i unes muntanyes paradisíaques i una gran diversitat de vegetació i animals i tot plegat, i també la meca del karaoke. Però també són unes illes que arrosseguen més de 50 anys de guerra civil. Aquest últim matís a vegades passa per alt. Però bueno, no ens allarguem més a la introducció, així que benvingudes a la tercera trinxera i comencem. Què tal, Andrés? Bé, molt bé. No sé quan ens estaran escoltant els nostres oients, però estem gravant això divendres i bé, cansat, final de setmana. I una mica més tranquil que els 2 primers capítols. Esperem que aquest sigui millor i que li interessi als nostres estimats oients, com dirien. Bé, anem fent salts mortals d'un continent a l'altre. Sí, exacte. Avui, de fet, parlem de Filipines, però, evidentment, si encara no heu escoltat els capítols anteriors, us encoratgem molt efusivament a que escolteu el primer i el segon capítol, que són concretament de la República Democràtica del Congo i d'Haití. Al capítol d'avui ens acompanyaran la Rea Padilla, que és periodista i directora d'Altermídia, una xarxa de mitjans de comunicació filipins independents, i també la Zarina Musni, que és advocada i defensora dels drets humans que ara fa 5 anys es va haver d'exiliar del país a causa de la seva feina. Primer de tot, una mica de context geogràfic de Filipines. Bé, la República de Filipines, de fet. Exacte, anem a posar una miqueta de context. El país és un arxipèlag format per més de 7.000 illes, totes elles situades al sud-est asiàtic, a l'oceà Pacífic concretament, i tots aquests milers d'illes es classifiquen geogràficament en 3 grups. El primer vindria a ser Luzon, Visayas i Mindanao. A Luzon s'hi troba tant la capital del país, que és Manila, com també la ciutat més poblada, que és la ciutat de Quezon. Filipines té una població estimada de més de 115 milions d'habitants i conviuen diverses ètnies, cultures i poblacions originàries. A més, també és un país molt, molt ric en recursos naturals i amb una enorme biodiversitat. Si heu escoltat els altres 2 capítols, notareu que hi ha una diferència amb el cas de Filipines, i és que en aquest cas l'imaginari col·lectiu que tenim del país és d'un destí turístic paradisíac, on hi ha moltes platges, on hi ha molta riquesa natural, al final ve a ser un paradís, i no es posa el focus en què moltes vegades en aquests països es produeixen greus vulneracions de drets humans que s'intenten tapar. I això succeeix al contrari del que hem vist fins ara amb el Congo o amb Haití, per exemple, que són països en els que la misèria i la violència tapa d'alguna manera el que ve a ser la riquesa cultural i natural d'aquests països. Duterte ha estat detingut a Manila acusat pel Tribunal Penal Internacional de crims contra la humanitat. Former Philippine President Rodrigo Duterte is under arrest. He's facing charges of crimes against humanity for his war on drugs
expresidente de Filipinas, Rodrigo Duterte, fue detenido en Manila y trasladado horas después en un avión a La Haya. El expresidente filipino detenido en el aeropuerto de su propio país al regresar de Hong Kong. La notícia que potser ha fet sonar més Filipines als mitjans aquests últims mesos és per la detenció de l'expresident, de Rodrigo Duterte, que el van detenir l'11 de març per ordres del Tribunal Penal Internacional. Sí, concretament se l'acusa de cometre crims contra la humanitat en el marc d'una campanya que ell mateix va impulsar i que va anomenar, o que se la coneix com a Guerra contra les drogues. Aquesta campanya va consistir en criminalitzar la pobresa i perseguir fins al punt d'assassinar en operacions policials molt controvertides a milers de persones que suposadament eren drogadictes o traficants. Segons dades de Karapatan, una organització filipina de referència en matèria de drets humans, durant el mandat de Duterte, que comprèn des de l'any 2016 fins al 2022, es van registrar almenys 25.000 assassinats extrajudicials al país. Però tot i això, Duterte no se'l coneix només per la seva guerra contra les drogues. Aquest només entre cometes, Però és que també se'l coneix per una persecució molt forta a tota la població civil i a organitzacions de base social que eren crítiques amb les seves polítiques i el seu fer. Però com que és molta informació i tot està enllaçada, anem pas a pas. Comencem des de l'inici. Filipines fa més de 50 anys que viu en una guerra civil, és a dir, que no és un conflicte que ve de lluny. És un conflicte armat entre el govern filipí i el nou exèrcit del poble, el New People's Army, en anglès, l'NPA, que és el braç armat del Partit Comunista de Filipines. Aquesta rebel·lió va començar el 1969 i és una de les insurgències més antigues de l'Àsia i del món. Segons dades de Crisis Group, que és una organització independent que es dedica a investigar i analitzar els conflictes armats, en aquest conflicte ja hi han mort més de 40.000 persones, i s'hi compten guerrillers, soldats i població civil també. I també assenyalen que, tot i que la intensitat dels combats van disminuint, encara hi ha focus de violència bastant forts a Mindanao, sobretot. L'arrel del conflicte neix d'un malestar històric i és la distribució desigual de la terra. Filipines és un país rural. Podríem dir que el 65% de la població viu en zones camperoles, però existeix un problema molt gran, i és que la propietat de la terra es concentra en molt poques mans. Aquesta no distribució de la terra significa que les persones camperoles no tenen accés a treballar a la terra, o la tenen molt limitat. És a dir, que no poden accedir al seu mitjà de vida, amb totes les implicacions econòmiques i socials que això comporta. Aquest és un dels puntals que va portar el Partit Comunista del país a plantejar una lluita política i armada pel que en diuen, o se la coneix, com la Revolució Democràtica Nacional, contra l'imperialisme i a favor de la justícia social. A més, la complexa situació que travessa el país s'explica per una combinació de diversos factors. Un és que durant més de 300 anys Filipines va ser una colònia espanyola i que immediatament després d'aquesta colonització espanyola els Estats Units van agafar el control de les illes. I des de llavors s'exerceixen una dominació sobre Filipines tant en termes polítics com econòmics, militars, lingüístics i culturals. I el llegat de les estructures de poder colonials solen propiciar règims autoritaris i corruptes, que conseqüentment produeixen aquestes desigualtats socials i una pobresa generalitzada. I un apunt més, i és que també hi ha un factor geopolític a tenir en compte que moldeja d'alguna manera les polítiques actuals de Filipines, i és que actualment els Estats Units i la Xina mantenen una disputa territorial i una espècie de lluita d'influència política i comercial sobre Filipines. Un altre dels factors que explica el context filipí actual és l'herència de la dictadura de Ferdinand Marcos, que va durar concretament 21 anys, entre el 1965 i el 86. Un dels fets més característics del seu mandat, si és que es pot dir així, i pel qual se'l coneix, és perquè l'any 1974 va imposar la llei marcial. Això vol dir que totes les ordres del govern eren dictades pel propi Marcos i va poder abolir el Congrés, el Senat i altres institucions de l'Estat com els tribunals judicials. Amb això, totes les persones de la societat civil que van ser crítiques amb aquest govern i amb les seves polítiques van ser perseguides. Dins d'aquest context, en aquest marc, s'estima que aproximadament unes 100.000 persones van ser assassinades, segrestades, torturades i empresonades,
I a dia d'avui encara no hi ha hagut cap responsabilitat al respecte. Les seqüeles de la dictadura de Marcos es veuen reflectides en les polítiques de tots els governs filipins posteriors, inclosos els dos últims, el de Rodrigo Duterte i l'actual, que està presidit per Ferdinand Marcos Jr., fill del dictador. Abans d'avançar, centrem-nos un moment en Duterte, perquè, com deia abans, no se'l coneix només per la guerra contra les drogues, sinó que també se'l coneix perquè sota la seva presidència va implementar la pràctica anomenada Red Tagging. I què significa Red Tagging? Es preguntaran molt dels nostres oients. Doncs Red Tagging, la traducció literal ve a ser etiqueta vermella, i això vol dir una pràctica en la qual les forces armades, les unitats paramilitars i la policia assenyalen de manera pública les persones que són crítiques o que estan en desacord o mostren el seu desacord més aviat amb el govern. L'acusació de terrorista, que al final es podia fer contra qualsevol persona, s'empara sota una llei antiterrorista que va aprovar Duterte l'any 2020 sense cap mena de debat parlamentari. I així va institucionalitzar la persecució d'advocats, de periodistes, de mestres, organitzacions de la base social, organitzacions en defensa dels drets humans, perfils polítics de l'oposició, poblacions indígenes i un llarg etcètera. El Red Tagging pretén relacionar qualsevol qüestionament de les polítiques del govern amb el fet de ser comunista, que ho equipara amb ser terrorista i tenir vincles directes amb l'NPA. És una estratègia de deslegitimar qualsevol oposició a Duterte i utilitzar la llei per armar-se. I així ho va fer, i va utilitzar la llei per cometre greus atacs contra milers i milers de persones del país. Des d'estigmatitzacions fins a la violència física, detencions arbitràries o assassinats extrajudicials. I per si tot això fos poc, el mateix Duterte va impulsar la creació del que s'anomena el Grup de Treball Nacional per acabar amb el conflicte armat comunista local, que és NTF-ELCAC en les seves sigles en anglès. NTF-ELCAC és una agència de militarització de la burocràcia civil que es dedica a perseguir organitzacions civils i drets humans a través del Red Tagging que parlàvem abans, i que presideix Sara Duterte. Petit detall, és la filla de Rodrigo Duterte, per si no us n'havíeu adonat, i l'actual vicepresidenta del govern. I pregunta, totes aquestes polítiques segueixen en marxa amb el govern d'ara presidit per Marcos Jr.? Ara ho veurem. Kahanga-hanga kayong ang sarili, laan sa pagsisilbi. Kayong ang ligaya'y nakagisnan sa bawat dukha't api. Walang inahangad na gantimpala, kung di ang makitang bayan ay malaya. Walang katumbas ni anumang halaga sa tuwi na ninyong gawa. Aquesta cançó és de Dani Favela i es diu Di Pangkaraniwa, que significa inusual, poc comú. És la cançó que ha volgut compartir l'Axarina Musni. Ella és advocada i defensora dels drets humans i està especialitzada en la defensa de les persones més vulnerabilitzades i en el dret de la terra de les comunitats indígenes. Forma part de la National Union of People's Lawyers, la Unió Nacional d'Advocats del Poble, que és una organització filipina d'advocats i advocades que presta serveis jurídics gratuïts a les víctimes de les vulneracions de drets, i també forma part de la mateixa organització a Mindanao, d'on és originària. A causa de la seva feina i del seu activisme va patir el Red Tagging durant el mandat de Duterte i amenaces contínues, i per això va haver de marxar de Filipines. Actualment continua sense poder tornar i es troba sota protecció de l'Observatori Internacional de l'Advocacia. Zarina, moltes gràcies per ser aquí. Per què diries que és important que parlem de Filipines? Former colony of Spain, and we deserve to make our stories known to the Spanish community. Doncs vam ser una colònia d'Espanya i mereixem donar a conèixer les nostres històries de la comunitat espanyola per mostrar el que som avui després d'haver estat colonitzats durant els 333 anys d'ocupació espanyola a Filipines. Aquests 3 segles de colonització van establir les bases del que és la societat filipina avui i fins i tot el nostre estil de vida, la nostra cultura, el nostre idioma tenen petjades d'influència espanyola. Per això crec que si parlem del concepte de descolonització, la situació de Filipines és molt rellevant pel que fa a la comunitat i al territori espanyol.
A més, la situació de Filipines també és important per parlar del canvi climàtic. Filipines està situada just davant de l'oceà Pacífic i, sent un arxipèlag de 7.107 o més illes, enfronta un enorme risc de destrucció a causa del canvi climàtic. I aquest no és un problema només de Filipines, sinó de tota la població mundial. I, per últim, a causa de la greu situació dels drets humans a Filipines. No només és un país semifeudal i semicolonial, sinó que també, a causa d'aquesta base, hi ha un conflicte armat en curs que busca canviar aquesta estructura de societat. Per aquestes raons, crec que és igualment important posar el país al mapa, no només perquè és una destinació paradisíaca per turistes i vacances, sinó també per aquestes qüestions concretes i serioses de drets humans, de dret internacional, de dignitat, de vida enfront del canvi climàtic. I per això crec que és important parlar de Filipines. Abans dèiem que probablement el més sonat d'aquests últims dies de Filipines és la detenció de Duterte. Com està actualment la situació? Què s'espera que passi? The arrest of a former president of the Philippines is a milestone for us who are calling for justice and accountability in the Philippines. L'arrest d'un expresident de Filipines és una fita pels que exigim justícia i rendició de comptes al país. Sincerament, no crèiem que viuríem per veure aquest fet, perquè l'expresident Rodrigo Duterte i el seu clan encara exerceixen una gran influència i poder. Així que quan va ser arrestat l'11 de març, si no m'equivoco, a l'aeroport internacional de Manila, va ser un moment surrealista per tots nosaltres. Actualment segueix detingut al centre de detenció de Scheveningen, on rep atenció mèdica, els seus àpats, visites regulars de la seva família i els seus advocats. I està sent molt ben tractat, comparat amb els nostres presos polítics. Segons el que hem entès de les nostres lectures i de col·legues de la Unió Nacional d'Advocats del Poble, aquesta etapa del procés busca confirmar si els càrrecs són vàlids. La Fiscalia i la Defensa presentaran les seves proves perquè la Cort determini si hi ha fonaments per procedir al judici. I si en aquesta audiència es conclou que no hi ha suficient evidència, el cas no avançarà i serà alliberat i retornat a Filipines. Però si l'evidència és sòlida, es procedirà a judici. Així que l'audiència del 23 de setembre serà crucial. Quina va ser la reacció de l'actual president de Marcos Jr.? Perquè a la vegada que ell és president, Sara Duterte, la vicepresidenta actual del seu govern, és filla de Rodrigo Duterte. Prior to his arrests, in the 2 years before, as a context, Bé, abans de l'arrest, 2 anys abans, per donar context, existia l'anomenada unitat entre Duterte i Marcos, que es van presentar junts com a president i vicepresident. Però aquesta unitat es va trencar, crec que des de l'any passat, i malgrat aquesta ruptura, l'oficina del president havia dit que no cooperaria amb la Cort Penal Internacional, ja que Filipines s'havia retirat de l'Estatut de Roma, així que no hi havia res a fer amb l'acord, però amb el temps el to ha anat canviant. Per això, quan finalment l'avió va volar de Manila cap a la Haia, Marcos va fer una conferència de premsa dient que havien complert amb les seves responsabilitats davant la comunitat internacional i la Interpol, assegurant-se que respectessin tots els drets de Duterte i que se seguissin els procediments del degut procés. Així que podríem dir que va haver-hi una cooperació indirecta del govern de Marcos amb la Cort Penal Internacional. Tu ets de Cagayan de Oro, de Mindanao, que és l'illa on el conflicte colpeix amb més força. Per què passa a Mindanao? So Mindanao is a hub of forests, of minerals, but in terms of the armed conflict... Mindanao és un territori ric en boscos, en terres agrícoles i en minerals. Pel que fa al conflicte armat, hi ha estadístiques que mostren que gran part de la força armada dels rebels, el nou exèrcit del poble, els revolucionaris, estan a Mindanao perquè la majoria de la població viu en comunitats rurals. Perquè la raó de ser del conflicte armat és la reivindicació de les terres dels agricultors. Els que lluiten són els mateixos agricultors i és a ells a qui afecten directament els problemes del territori agrícola. I pel que fa als recursos naturals, Mindanao és un dels grans centres de recursos, especialment minerals. Diem que Mindanao és la capital minera de Filipines. Llavors, si les concessions mineres són allà, i també hi ha les persones que resisteixen contra aquestes concessions, hi ha una afluència de les forces armades de Filipines per protegir aquestes concessions. I si les forces armades hi són presents, amb més raó hi haurà tensions entre elles i els revolucionaris armats. En aquest sentit, la gent té la impressió que Mindanao és un centre de la revolució. Però no és només a Mindanao, perquè el conflicte armat està a tot el país. Però a Mindanao els revolucionaris són forts precisament per la natura i els recursos naturals de la regió. I per això consideren a Mindanao com un bastió de la seva resistència armada. I per entendre el conflicte i la violència de l'Estat en clau de gènere, de quina manera diferenciada diries que ha impactat tota aquesta violència i el conflicte en si entre homes i dones? Women peasants also do not have access to land. And much more, they also bear the responsibilities, no, quote unquote. Les dones pageses no tenen accés a la terra i, a més, carreguen amb la responsabilitat de ser el pilar de la llar, de cuidar de la família i de criar els fills.
A més, la violència contra les dones no només es veu a les llars, a la relació conjugal, sinó també entre classes socials. Com a dones, se'ns estereotipa dient que hem de quedar-nos a casa perquè l'home ha de treballar, i si la dona vol treballar, el seu salari no és igual al de l'home, fins i tot si accedeixen a feines similars. I si treballen, quan arriben a casa han d'encarregar-se de la família, de les tasques domèstiques, que s'espera que facin, però, malgrat tots aquests rols, dins i fora de la llar no reben la protecció que mereixen. Per exemple, en casos de violència sexual, com una violació, sempre és culpa de la víctima. Però tornant al tema de la violència contra les dones i contra la comunitat LGTBIQ+, en el context del conflicte armat també veiem moltes dones i persones revolucionàries i combatents del col·lectiu. Quan Duterte estava al poder, va dir expressament a les Forces Armades que quan es trobessin amb dones de l'NPA els disparessin directament a la vagina, a les seves parts íntimes. És a dir, no només les maten per ser revolucionàries, sinó també per ser dones o per ser trans. Disparar directament a la vagina és un atac a la feminitat. És una política contra les dones i la comunitat LGTBIQ+. Abans ens preguntàvem, a Marcos Jr. continua amb les polítiques de Duterte pel que fa a la persecució d'advocats, de periodistes, de professorat o de població indígena? Yes. Despite the rhetoric of President Bongbong Marcos that the Philippines is... Malgrat la retòrica del president Marcos, que Filipines té una sòlida situació respecte als drets humans i que respecten els drets de tots els filipins, les polítiques continuen sent les mateixes. Per exemple, durant l'administració de Duterte es va crear el grup de treball nacional per acabar els conflictes armats comunistes locals i aquesta força especial és el principal sistema de red tagging dels crítics i defensors dels drets humans. A causa d'aquesta força especial, molts col·legues, inclosa jo, hem patit persecució política, acusacions falses i fins i tot execucions extrajudicials. Fins i tot organismes internacionals com el relator especial de l'ONU sobre llibertat de premsa o sobre protecció de defensors de drets humans han recomanat al govern filipí, sota Duterte i ara sota Marcos, que dissolgui aquest grup de treball perquè està fent molt de mal. No contribueix al benestar de la comunitat, però la resposta del govern de Marcos ha estat no l'abolirem i continuarem amb aquestes polítiques. Una de les preguntes que solem fer és com es pot seguir treballant, no? en un país que està en conflicte, però tu justament per la teva feina et van etiquetar de vermell i vas haver de marxar de Filipines, de casa teva. Working in such a violent situation makes you think mostly of two options. Treballar en una situació tan violenta et fa pensar principalment en dues opcions. Sucumbir a la violència o continuar lluitant contra ella. Sucumbir pot significar convertir-se en els propis agressors, o almenys fer comentaris ofensius contra les dones, els pagesos o els activistes, com dir, per què feu tant de soroll, per què feu protestes i genereu embusos? Però també pots pensar, si sóc aquí per viure i ser testimoni d'això, almenys hauria d'intentar contribuir al canvi social, ser fidel al que significa ser un ésser humà, si realment vull viure una vida amb propòsit. Aquest va ser el camí que jo vaig triar, lluitar contra la violència i contra l'opressió del poble filipí. Però clar, això té un cost. En la meva vida com a activista he sigut testimoni i he estat víctima d'assetjament, amenaces contra la meva vida, la meva llibertat, fins i tot contra la meva família i la seguretat dels qui m'envolten. I és molt preocupant. T'enfrontes a l'Estat, però tu qui ets? Només una ciutadana. Ni tan sols ets rica per permetre't un guardaespatlles o sortir del país quan vulguis. I ja per acabar, quins clitxers creus que hi ha sobre Filipines i que voldries canviar? Clitxers o percepcions que creguis que hi ha sobre el país? There is one that comes to mind. The Department of Tourism always has this cliché. Doncs n'hi ha una que em ve al cap. El Departament de Turisme de Filipines llança nous lemes cada pocs anys. I a una de les últimes administracions van fer servir el lema It's more fun in the Philippines, que vol dir és més divertit a Filipines. Pel turisme, el menjar, la gent feliç, simpàtica, les platges, les muntanyes, que són precioses, la cultura. I sí, és cert que Filipines és divertida, jo la trobo a faltar cada dia, però la realitat és que no és tan divertida si vas a les comunitats explotades per la indústria del turisme. Per exemple, a Boracay, una de les platges de sorra més fina del món, la costa està plena d'hotels i edificis comercials, sense considerar el que va passar amb les comunitats locals quan van arribar tot aquest desenvolupament. Sentiràs que els filipins exigeixen augments salarials per l'alt cost de la vida, la inflació. Llavors, darrere d'aquesta diversió, la pregunta hauria de ser: és divertida la vida per tota la comunitat filipina? No només per sortir a divertir-se un dia, a ballar, a beure, anar a la platja. Em refereixo a la vida quotidiana. Tenen els filipins una vida feliç com a ciutadans comuns? Tenen recursos per una vida digna? No et pots divertir si t'has de preocupar per trobar el teu pròxim àpat. No et pots divertir si no tens educació o feina.
Així que clar que Filipines és divertida, perquè som gent feliç, generosa i resilient, però darrere d'això hi ha la vida del filipí comú. Moltíssimes gràcies, Arina, de debò. Ens seguim la pista. Say thank you for sharing this space with us for the Filipino people and our struggle for a just and lasting peace. Gràcies a vosaltres per compartir aquest espai amb el poble filipí i la seva lluita per una pau justa i duradora. No podem aconseguir-ho sols, necessitem el suport dels pobles del món. La nostra pau justa i duradora és la pau de tots. Kahanga-hanga kayong ang sarili, laan sa pagsisilbi. Kayong ang ligaya'y nakagisnan sa bawat dukha't api. Walang inahangad na gantimpala, kung di ang makitang bayan ay malaya. Walang katumbas ni anumang halaga sa tuwi na ninyong gawa. La cançó que ha compartit la Zarina parla sobre les persones defensores dels drets humans i descriu aquestes persones que dediquen les seves vides al servei del poble. Mabuhay kayo, lubos ang katapatan, mabuhay kayo kailanman. Per sorpresa de molts, actualment s'estan fent passos per reprendre les converses de pau entre el govern de Filipines i el Front Democràtic Nacional de les Filipines, NDFP per les seves sigles en anglès. A partir d'ara li direm NDFP per facilitar una mica la feina. L'NDFP és una coalició de 18 organitzacions que engloba organitzacions indígenes, de dones, sindicats, entre molts altres, que des de l'any 1973 ha actuat com a braç polític del Partit Comunista de Filipines i ha establert principalment les relacions diplomàtiques a l'exterior representant les negociacions de pau. Aquestes negociacions de pau van començar l'any 1986, després de l'enderrocament de la dictadura de Marcos. Però un any després es van aturar. Des de llavors s'havia avançat molt poquet i el 2017 Duterte va aturar unilateralment les negociacions i es va produir una forta escalada de violència, sobretot per part de les forces del govern. L'NDFP és un objectiu freqüent de les persecucions del govern i, de fet, alguns dels líders del moviment, inclòs el grup negociador, viuen exiliats als Països Baixos. Tot i això, hi ha hagut mesos de negociacions secretes facilitades pel govern de Noruega als Països Baixos i al final del 2023, l'actual govern de Marcos Jr. i l'NDFP van anunciar un acord per reactivar les negociacions truncades 6 anys abans. Ens centrem ara en el panorama mediàtic i l'exercici del periodisme i en les informacions recollides per Reporters Sense Fronteres. Els anys de presidència de Duterte van estar marcats per atacs verbals d'ell mateix, directament contra periodistes, i això va reforçar amb maniobres judicials. Concretament, durant el seu mandat, el Congrés va tancar desenes de mitjans i diversos portals d'informació, com els de la xarxa Altermídia, alerta perquè després en parlarem, van ser objecte de ciberatacs liderats per trolls pro-Duterte. O també el Digital Rappler, fundat el 2012 per Maria Ressa, que potser us sona, que és periodista i Premi Nobel de la Pau, i, evidentment, molts periodistes crítics van ser etiquetats, perseguits o empresonats, ja sigui o sense proves o amb proves fabricades. I des de la presidència de Marcos Jr., Reporters Sense Fronteres apunta que els atacs a la premsa segueixen, tot i que amb menys violència, però que la situació segueix sent preocupant. Seguim de prop el cas de la periodista d'Altermídia Franche Mae Cumpio, que està empresonada preventivament des del febrer del 2020. El seu cas figura com un dels 10 casos més urgents a resoldre de llibertat de premsa al món, ja que ja fa més de 5 anys que està empresonada amb acusacions falses de possessió il·legal d'armes i finançament del terrorisme. Tant el Comitè per a la Protecció dels Periodistes com Reporters Sense Fronteres estan implicats en aquest cas.
ang bayan kong Pilipinas, lupain ng ginto't bulaklak, pag-ibig na sa kanyang palad, nag-alay ng ganda't dilag, at sa kanyang yumi at ganda, dayuhan ay nahalina. Bayan ko, binihag ka, nasadlak sa dusa. Seguint el mateix fil, parlem amb la Rea Padilla. Ella és periodista i directora d'Altermídia i, evidentment, una persona molt implicada en el cas de Frenchy Mae Cumpio. Rea, benvinguda. Moltes gràcies per ser una trinxera pròpia. Des del teu parer, per què és important parlar de Filipines? It's important to talk about the Philippines because there are a lot of human rights violations that are happening in the Philippines right now. And És important parlar de Filipines perquè hi ha moltes violacions de drets humans que estan succeint en aquest moment. I tot i que aquestes violacions no només estan passant aquí, també estan passant a altres llocs, per alguna raó sentim que a Filipines estan sent utilitzades com un cas de prova per moltes violacions, vull dir, d'abusos potencials, com per exemple la desinformació. I quines conseqüències té aquesta desinformació? The Philippines, of course, has a lot of cases of fake news and troll armies, troll farms that... Filipines, per descomptat, té molts casos de notícies falses, d'exèrcits de trolls i granges de trolls, que de fet van jugar un paper molt significatiu a les últimes eleccions del 2022, que és quan Marcos Jr., el fill del dictador, va ser votat per ser president. Així que, després que el poble ja havia expulsat el pare, van ser capaços de tornar al poder, i la desinformació va tenir molt a veure amb això. I, per descomptat, el 2016, Duterte també va utilitzar la desinformació amb granges de trolls per promoure la seva presidència en aquell moment. Després d'això, altres països han fet servir aquesta arma, la desinformació en línia. Així que sí, crec que cal mirar com Filipines s'està fent servir com un cas de prova per moltes possibles violacions de drets humans que poden ocórrer a altres països. La seu oficial d'Altermídia està a Manila, però tot i així procureu ser presents a tot el territori de Filipines. Són realment diferents les condicions de treballar a una zona o a una altra? Our network is actually based in Manila, but our members... Sí, la nostra xarxa està basada a Manila, però els nostres membres estan situats a comunitats al voltant de Luzon, Visayas i Mindanao. Així que estem basats a Manila, però som capaços de monitorejar i rebre informes sobre el que està passant, especialment a les àrees més remotes, on fins i tot els mitjans de comunicació i, per descomptat, el govern nacional no poden arribar. I la realitat és molt diferent, sí, perquè a les ciutats hi ha un sentit de seguretat, probablement, però a les comunitats, com que hi ha molta presència militar, hi ha un augment i una intensificació de la violència militar. Què és el que valores més de l'exercici del periodisme? The truth is always, very important. Because if you report about it, people will get to know what's happening, they will be informed. La veritat sempre és molt important, perquè si fas un reportatge sobre alguna cosa, les persones sabran el que està succeint, seran informades, seran guiades en les decisions que prendran, tindran més eines per participar en els processos de decisions a les seves comunitats i a la societat. Així que és crucial saber aquest fet, la veritat. I crec que el periodisme és una de les professions que realment busquen promoure això. És allò que anomenem la disciplina de verificació, el fet que no podem només reportar sobre qualsevol informació que ens arribi, ha de ser verificada, etc. I és per això que és tan crucial, especialment en un context en el qual aquesta informació es passa de mà en mà. Crec que és crucial que els periodistes guardin i verifiquin el que realment està passant. Segons l'ONG Reporters Sense Fronteres, s'han identificat violències específiques lligades al gènere, també en periodistes, ciberassetjament, amenaces de violació, revelació de dades personals, un llarg etcètera de casos. És una realitat amb la que us trobeu constantment? Well, in the Philippines, there's always this patriarchal workplace,
it really persists despite there's this strong female. Bé, a Filipines encara hi ha aquest ambient de feina patriarcal. Realment persisteix, malgrat la forta representació femenina a les redaccions. Les periodistes dones encara hem de fer valer les nostres opinions i hem de tenir en compte la misogínia, especialment a internet, i també la misogínia a les redaccions. Encara hi ha discriminació i, per suposat, també els oficials locals i estatals continuen tractant molt malament a les dones periodistes a terreny. Els periodistes, en general, són víctimes d'un munt d'agressions, com el red tagging. I per les dones periodistes no és només el red tagging, sinó que també hi ha un to misògin en aquesta agressió i intimidació. Es pot dir que les dones periodistes són doblement víctimes dels atacs promoguts per l'Estat. Així que cal tenir molta cura si ets una dona periodista treballant a Filipines, perquè, a més, no has de tenir en compte només els atacs de l'Estat, sinó també, per descomptat, has de lluitar contra el que acabo de dir, l'ambient de treball patriarcal dins de les redaccions. És una lluita diària, desafiar aquesta cultura profunda. Abans explicàvem el cas de la periodista empresonada del Termídia Frenzy Mae Cumpio. Podries explicar-nos una mica més en detall el seu cas? Frenzy is a correspondent for Eastern Visayas. Eastern Visayas is where Samar and Leyte are located. So it's La Frenzy és una corresponsal de Visayas de l'Oest. Visayas de l'Oest és on estan Samar i Leyte. Es considera una de les regions més pobres del país. Ella ha fet un munt d'informes sobre la precarietat de la situació dels agricultors a la regió i, per descomptat, sobre la intensificació militaritzada i l'assetjament militar contra les comunitats agricultores a la regió. I per això va ser víctima de red tagging i va ser perseguida i vigilada. De fet, només uns mesos abans que fos detinguda, va venir a l'oficina de Manila per informar-nos sobre el red tagging i la persecució de la qual estava sent víctima. Aquell mateix dia la seguien uns homes no identificats amb motocicletes. Això va ser unes setmanes abans que fos detinguda i ja havia rebut amenaces de mort. I després va ser detinguda en una batuda a mitjanit i va ser acusada de possessió il·legal d'armes de foc i explosius. I després també va ser acusada de finançar el terrorisme. Fa 5 anys que està detinguda. No hi ha sentència, però fa ja molt de temps. 5 anys que li han robat de la seva vida, de la seva joventut i del seu potencial com a periodista compromesa amb la seva regió. Però així és a Filipines. Els casos es mouen molt lentament. Una bona cosa és que no només ha guanyat atenció nacional, sinó també internacional. L'Oficina del Relator Especial per la Llibertat d'Expressió de l'ONU va poder visitar-la l'any passat i això va ser de molta ajuda per nosaltres perquè realment va posar el seu cas en el centre d'atenció. Diries que hi ha llibertat d'expressió a Filipines? There is, I believe, because people are asserting for that freedom, but there's this constant initiative. Sí, jo crec que n'hi ha, perquè la gent està reivindicant aquesta llibertat. Però hi ha aquesta iniciativa constant, un esforç intensificat per oprimir aquesta llibertat. La gent no pot dir el que vol perquè saben que seran víctimes de red tagging o seran assassinats o detinguts per haver-ho dit. Fins i tot si ets part dels mitjans de comunicació, saps que el govern pot acusar-te de dir coses que són crítiques del govern. Així que puc dir que la llibertat d'expressió i la llibertat de premsa han estat molt atacades, però la gent continua tenint o reivindicant aquesta llibertat. Així que potser és estrany pensar-ho així, però jo crec que encara està viu aquest dret. Tot i que si has de pensar en les repercussions del teu reportatge, això significa que no estàs gaudint totalment de la llibertat de la premsa o d'expressió, perquè has de controlar el que dius o autocensurar-te. Moltes gràcies, Rea. Ha estat un plaer enorme, molta força i molta sort, també a la Frenzy, i seguirem el cas a prop. I hope to see you soon. Bye. Sí, gràcies. Espero veure-us aviat. Adéu. Ang bayan kong Pilipinas, lupain ng ginto't bulaklak, pag-ibig na sa kanyang palad, nag-alay ng ganda't dilag, at sa kanyang yumi at ganda, dayuhan ay nahalina. Bayan ko, binihag ka
nasadlak sa dusa. Aquesta cançó es diu Bayan Ko, una cançó protesta filipina que parla sobre la llibertat i és la que comparteix la Rea. Kulungin mo at umiiyak, bayan pa kayang sakdal dilag, ang di magnasang makaalpas. Pilipinas kong minumutya, pugad ng luha at dalita, aking adhika, makita kang sakdal laya. I fins aquí hem arribat en el tercer programa. Esperem que us hagi semblat interessant i que ens seguiu escoltant en els propers episodis d'Una trinxera pròpia. Això és Una trinxera pròpia, un podcast sobre periodisme, feminismes i internacionalismes, un podcast de Yemaya Revista, amb el suport de l'Institut Català Internacional per la Pau i la col·laboració de Sonic Arts. Fins la propera. Salut!